Benvingudes i benvinguts un dia més aquí a Cal Parlar de Llengua. Tot va començar el diumenge 13 de setembre de 2009, quan una petita població de la comarca del Maresme, Arenys de Munt, convocava els seus ciutadans a una consulta popular sobre la independència de Catalunya. 3 mesos després, el 13 de desembre de 2009, es va escriure un nou capítol d'aquesta història. 167 municipis d'arreu del país van convocar prop de 700.000 ciutadans a les urnes. Gairebé 200.000 persones van exercir el seu dret a decidir. És a dir, prop d'un 30% de participació aconseguida sense l'ajut de cap campanya institucional, sense cap mena de subvenció pública i amb el silenci volgut o el boicot declarat de determinats mitjans de comunicació. Una mobilització ciutadana sense precedents que va obtenir un ampli ressò internacional. L'onada de les consultes populars s'estén com una taca d'oli pel territori català i el 13 de desembre el Papiol va ser la primera població del Baix Llobregat que va celebrar la consulta. Enguany, entre els mesos de febrer i juny, tindran lloc consultes a 20 pobles més del Baix. Els més matiners, Begues, Torrelles i Molins de Rei, que convocaran els ciutadans el proper 28 de febrer. Més endavant, el 25 d'abril, serà el dia per als ciutadans de Castelldefels, Collbató, Corbera, Martorell, la Palma de Cervelló, Olesa de Montserrat, Pallejà i Sant Just Desvern. Finalment, el 20 de juny, Sant Boi de Llobregat s'afegirà a la llista i encara resten pendents de fixar la data pobles com Cornellà, Gavà, Sant Esteve Sesrovires, Sant Feliu de Llobregat, Vallirana o Esplugues. Avui a Cal Parlar de Llengua hem volgut fer aquest especial que hem titulat El Baix Llobregat també decideix. Volem parlar de les consultes populars, de democràcia participativa, d'autodeterminació i de sobiranisme polític amb els nostres convidats, als quals ja agraïm sincerament la seva amabilitat i la bona predisposició que ens han mostrat en tot moment a l'hora de participar en aquest programa. A la meva dreta tinc el plaer de presentar-vos el senyor Ivan Arcas, que és alcalde de Molins de Rei per a Iniciativa per Catalunya. Benvingut, gràcies per ser aquí. A la meva esquerra tinc el senyor Josep Alemany, alcalde de Vallirana per Convergència i Unió. Gràcies. Al seu costat tenim el senyor Josep Canals, que és alcalde de Corbera per Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies per venir. I finalment el senyor Àlex Maimó, que és regidor de Molins de Rei per les CUP, per les candidatures d'Unitat Popular. Abans de començar, només voldríem fer una petita puntualització. És evident que en aquest plató hi falten alguns representants de forces polítiques importants. Ens hauria agradat comptar amb algun càrrec polític municipal del Partit Socialista de Catalunya i també del Partit Popular. Fins avui mateix hem mirat, hem estat fent gestions per aconseguir-ho, però les persones amb qui hem contactat per motius diversos han declinat la nostra invitació. Si us sembla, podem començar una miqueta parlant de les consultes populars. M'agradaria potser fer una mica de roda d'intervencions en què manifestéssiu la vostra opinió personal a l'entorn, diguem-ne, de les consultes aquestes populars en general. I després ja aniríem entrant més endavant. Qui vulgui. Tu mateix, Àlex? Nosaltres des de la CUP, evidentment que donem suport a les consultes populars sobre la independència. Ja en el seu moment, Arenys de Munt, que és el municipi on es va iniciar, precisament va ser la CUP qui va presentar la moció conjuntament amb les altres forces polítiques d'aquell municipi, i nosaltres entenem que bàsicament aquestes consultes populars han de ser una eina agitativa i han de servir també per poder preguntar a la ciutadania sobre una qüestió que és la independència o no dels països catalans, que fins a dia d'avui no s'ha pogut preguntar a la ciutadania. Hi ha una Constitució espanyola que prohibeix directament la possibilitat de fer un referèndum sobre la qüestió i, per tant, nosaltres creiem que és molt positiu que hagi sigut des de la ciutadania, bàsicament, evidentment també amb la participació d'alguns partits polítics que també han participat en totes aquestes comissions locals. Entenem que és molt positiu que hagi sortit des del poble, hagi sortit aquesta iniciativa, i evidentment és molt positiu tota la mobilització que està havent en aquestes consultes. El 13 de desembre es parlava de més de 15.000 voluntaris, ara el 28 de febrer, com que són menys municipis i menys població la que està cridada a votar, ja es parla de més de 5.000 voluntaris, i tothom estem veient en els nostres municipis com és una qüestió que està mobilitzant a molta gent, molt més enllà del que serien la gent que està militant en partits polítics, sinó gent del teixit associatiu,
i per tant creiem que és molt important que es vagin celebrant totes aquestes consultes per reafirmar-nos un altre cop de que el poble català volem tenir el nostre dret a decidir tant en qüestions nacionals com també en altres qüestions i que és molt important que la gent s'organitzi perquè això pot ser un primer pas perquè hi hagi una societat més organitzada a cara a decidir el nostre futur en tots els àmbits. Molt bé, no? En tot cas, una miqueta a nivell personal, dir que jo, i això l'Àlex ho sap, jo soc republicà federal de tota la vida, és a dir, abans què fas aquí, no? Jo penso que bàsicament la consulta té virtuts que no podem obviar i que des de la responsabilitat política fins i tot són virtuts que s'han de potenciar. És a dir, que en el cas de Molins de Rei, organitzacions ciutadanes, entitats, gent particularment es posin al davant i al voltant de treballar per fer aquesta consulta, per mi és molt important i només això ja ho legitima. Jo ja no em veig en cor de no poder legitimar aquesta proposta. I després jo crec que, tot i que estic en una força política, que entenem, a diferència d'altres forces polítiques, potser que la independència no és el camí, sinó que podria acabar sent un objectiu, però no és el camí. Tot i així, jo també penso que estic en una força política que sempre ha defensat l'autodeterminació com un dret dels pobles, una força política amb la que, evidentment, la gent té opinions plurals que s'han de respectar i que sobretot defensa el dret a poder participar de tots plegats. I això és el que fa que jo personalment, i evidentment amb la part que pugui ser de lo institucional o de l'organitzat políticament, estigui a favor d'aquesta proposta. I una miqueta ho comentàvem abans, i jo també reconec que amb una certa curiositat per veure què passarà el dia després, perquè em sabria molt de greu que tota aquesta força que tanta gent ha fet des del món de la xarxa ciutadana finalment acabi sent utilitzada per organitzacions polítiques. Jo penso que això és el que seria dolent, perquè seria la contradicció davant dels valors que per mi són positius d'aquesta proposta. Bé, doncs, bona nit. En tot cas, dir que sí que a Vallirana hi ha una data ja concretada. Sí. Sí, que és el 25 d'abril. 25 d'abril. Hi ha la plataforma Vallirana Decideix, que ens trobem cada setmana i s'està organitzant per fer la consulta el 25 d'abril. En el ple de setembre es va passar també la moció que va sortir aprovada per la majoria, no total, del ple, però Déu-n'hi-do. I a veure, a nivell com a alcalde de Vallirana i també des de Convergència i Unió, primer que tot, dues coses. El dret a decidir és un dret que ha de tenir tots els pobles, per tant, com a primera cosa, és un tema, com deia l'Ivan, aquest no té cap dubte. I en quant al fet del que es posa a consulta, jo també em definiria com estaria a favor de la confederació, però com diu el diari d'Unió Democràtica, revisat el 60 i el 70, doncs diu estem per la confederació, però si això, com que per confederar-se hem de ser tots, els que no la facin possible, doncs el que faran és que hagin d'anar en favor de la dignitat de Catalunya cap a una solució total que seria la independència. Això ho diu el diari d'Unió Democràtica. Per tant, amb aquest pensament, doncs, escolteu, endavant. Ara, si a tu m'haguessin preguntat, escolti, tu et defineixes com a independentista? Home, però si d'entrada no, soc altres coses, soc catalanista, soc nacionalista. Ara, des que tinc ús de raó, si em fan la pregunta que fem a la consulta, estaries a favor que Catalunya sigui un estat independent, no sé què? Doncs sí. Si això vol ser independentista, doncs sí.